La delegació municipal ha travessat els Estats Units de costa a costa per fer parada a Washington, concretament a una de les institucions per al desenvolupament més importants del món, el Banc Mundial. De la trobada amb els vicepresidents n'ha sortit un compromís i un acord, el compromís de convertir Barcelona en referent mundial de les Smart Cities i l'acord d'enviar a Barcelona a dos treballadors que s'instal·laran a l'Institut Municipal d'Informàtica durant 5 anys. A més, per fer-ho més fàcil, pues, treballaran dintre d'espais nostres i això pues, genera una situació pues, que no té un cost i, en canvi, sí que tindrà pues, una traducció d'una col·laboració estreta amb el Banc Mundial, que és el que volem de totes, pensant en un futur. Des de Barcelona prendran nota dels avenços que es fan per convertir-se en una ciutat més eficient energèticament i els exportaran als països en vies de desenvolupament. Amb això aconseguirem que equips de ciutats de tot el món puguin entendre com Barcelona ha fet el que ha fet, el que està fent o el que farà. Washington acull la seu central del Banc Mundial, una institució internacional formada per 180 països que treballa per reduir la pobresa i millorar les condicions de vida arreu del món.